La fira d'orientació celebrada el passat dijous i divendres al recinte firal ha estat tot un èxit i ha rebut 6.219 visitants, triplicant les previsions d'assistència. La xifra l'han donada a conèixer responsables d'educació en la reunió de la Comissió de Cicles de la Vida, que valoraran ampliar el certamen a la jornada de dissabte per afavorir la participació de les famílies. També s'ha explicat que el període de preinscripció s'està desenvolupant sense incidències i que 13 infants provenients d'Ucraïna, acollits per famílies terrassenques, ja han començat les classes a les escoles de la ciutat. 7 més ho faran en els propers dies. A més, s'ha comentat la millora en les xifres sobre segregació escolar a Terrassa, segons el darrer informe del síndic de Greuges. Sobre aquest tema, el PSC ha reclamat a la Generalitat uns indicadors d'equitat per concretar una inversió segons les necessitats de cada alumne. A la trobada s'ha anunciat que el ple aprovarà el Pla Local de la Infància i l'Adolescència de Terrassa, un document que vol marcar les línies estratègiques a seguir els propers 10 anys. En l'àmbit sanitari s'ha destacat l'evolució positiva dels indicadors de Covid a les residències de la ciutat. A 4 de març hi havia 17 residents positius, tots amb simptomatologia lleu, i 5 baixes de personal sanitari, cap d'ells en aïllament. Finalment, s'ha avançat que a l'abril es col·locarà una nova llamborda Stolpersteine a Terrassa, un acte que comptarà amb la presència de l'artista alemany que la va crear, Günter Demnig.